El Club Esportiu Europa va camí del seu 125è aniversari de vida i en aquest segle llarg de vivències esportives i també civils ha passat per tot tipus de marcs polítics. Es va fundar sota una monarquia, va viure una dictadura dins la mateixa protecció monàrquica, va haver de reinventar-se durant la Segona República, va sobreviure a la Guerra Civil, li va tocar superar el franquisme i ha arribat als nostres dies sota el marc actual de monarquia parlamentària. En tot aquest temps, el catalanisme de l'Europa ha estat present des del primer moment, sovint reivindicat, en altres ocasions sufocat, però per sobre de tot transformant-se en una clara marca d'identitat del club escapulat. En ple procés de transició entre la dictadura de Franco i el llavors recent inici del regnat de Juan Carlos de Borbón, el president de la Generalitat a l'exili, Josep Tarradellas, retornava al Principat un 23 d'octubre del 1977. Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí! 11 dies més tard, les oficines del Club Esportiu Europa redacten a màquina una carta dirigida al president Tarradellas. Us traslladem aquest històric i inèdit document escrit en els següents termes. Barcelona, 3 de novembre del 1977. Senyor Josep Tarradellas i Joan, president de la Generalitat de Catalunya. Honorable president, nostre més fervent desig és el de donar-vos la més coral benvinguda en aquesta hora de goig pel poble català. Som el mateix Club Deportiu Europa que segurament recordareu, aquella Europa que en els feliços anys 20 va ésser, juntament amb el Futbol Club Barcelona i el Reial Club Deportiu Espanyol, el que marcava la pauta del futbol català i espanyol. Si vos, amb vostre emocionat ja sóc aquí, posàveu fi a 40 anys d'exili, nostra Europa també ha sobreviscut a tota mena de dificultats. Som aquella Europa que vos coneixéreu en plena glòria, però molt més modest. Ara bé, i com no, amb més solera i amb més ambició si cap, de servir a l'esport català, a Catalunya i a la nostra vila de Gràcia. Dissortadament, hem estat en més d'una ocasió un club marginat i orfe d'ajuda. Sense anar més lluny, en acabar-se la Guerra Civil, el nostre camp es convertia en un magatzem de cotxes i antiaeris, veient-nos per tant impedits de poder usar-lo, fins que ens poguérem fer amb l'actual, que era un bosc de pins i que a través dels anys i gràcies a l'esforç de la gent europeista es va anar llançant fins convertir-se en un bonic camp de futbol, i tot això sense rebre en cap moment ajuda de cap organisme oficial. El Club Deportiu Europa, sent una entitat de les representatives d'un dels barris de més caràcter de Barcelona, com és Gràcia, es veuria honradíssim de poder comptar amb la vostra presència en el nostre camp en dia de partit. Creiem de tot cor que per tot Gràcia representaria això una visita oficial. Com molt bé deveu saber, nostra estimada exvila ha estat bressol i esperem que ho sigui sempre de múltiples tradicions. La nostra festa major del 15 d'agost és l'única que se celebra a Barcelona amb una certa grandesa. La romeria de Sant Madí el 3 de març. L'històric Orfeó Gracienc, on, segons hem llegit, coneixereu a la que avui és vostra esposa. La Campana de Gràcia, en el mig de la plaça Rius i Taulet, abans plaça d'Orient. El noble orgull existent fins i tot avui de que quan els seus habitants van al centre de la ciutat en diuen «me'n vaig a Barcelona». Gràcia, la flor innata d'una Barcelona que veu com, dissortadament, es perden tradicions i costums, i que ella encara les manté fermes, perquè es nega a perdre-les i s'hi aferra. Sabem el molt ocupat que esteu, però esperem que us serà possible atendre nostra petició, en raó dels nostres historial i trajectòria. La visita de l'honorable president de la Generalitat de Catalunya seria un bon premi a tants anys de dessabors i oblits. Novament al despedir-nos, us fem presents la més sincera felicitació, a la vegada que esperem, il·lusionats, vostra vinguda. Visca Catalunya! Abans de la lectura de la carta hem comentat que aquest document és històric i inèdit, tan inèdit que Tarradellas no el va rebre mai. A la còpia existent, que ha sobreviscut fins als nostres dies i figura, escrita a llapis en una anotació lateral, no se mandó. Desconeixem per quin motiu finalment no va ser convidat Josep Tarradellas al Sardenya, però aquesta carta formarà part, entre molts altres documents, dels arxius que posen de manifest que l'Europa és un equip de nom continental, sí, però de cor català.